L'Àfrica treu el cap per l'horitzó. Es desperta. El jovent tira el ritme que marca un món sense pressa. On a cada pas es nota l'escalfor humana. La innocència de l'edat no s'amaga, circula. El futur es comença a construir a l'escola. L'educació és el fonament de la seva societat. La salut, l'esperança de vida. Un futur que fa de l'amistat el seu valor més preuat. És una amistat contagiosa que no fa diferències segons el color. Els timbals i les cassoles ressonen acaparant sota l'ombra d'un formatger gegant. És l'arbre sagrat segons la creença animista, en què el culte a la natura té molta força. Situat a l'entrada del poble, fa d'anfitrió i obre les portes d'acaparant al viatger. Al seu voltant es fan tot tipus de rituals. Per exemple, un d'ells, la rebuda als nouvinguts, a qui els caparanesos ofereixen la seva cultura tradicional en senyal d'agraïment per la seva presència. La percussió és cosa dels homes. Les dones i els nens segueixen els ritmes de l'ètnia Diola, una de les moltes que hi ha al Senegal. Les cançons i la dansa fan de transmissor de la seva història i la seva cultura. Arribats a Caparant, una onada d'hospitalitat gegantina abraça tothom. És un moment especial que simbolitza l'inici d'una simbiosi que esborra prejudicis i suma valors. Aquesta petita població, al sud-oest del Senegal, està acostumada a les visites periòdiques des que el fotògraf Quim Fàbregas hi dedica hores en els seus viatges responsables. La dona cuina a foc viu la seva llarga i dura jornada. Els homes no se'ls veu. Quan la dona es casa, el contracte no escrit de la seva religió, majoritàriament musulmana, la fa responsable de totes les tasques de la llar, inclosos els fills, i també de les tasques del camp. La seva és una societat patriarcal, en què la poligàmia està estesa i en què, culturalment, es fixa i s'accepta que la dona depèn econòmicament i socialment del seu marit. La proximitat del riu Casamans, i per tant de l'aigua per regar, fa que alguns aliments de la dieta mediterrània, com les hortalisses i fonamentalment l'arròs, siguin a la base de la seva dieta. Al seca fange maroke anina.
neena ko nya nen baabe e wagne a wagnja taban kare nya aw kimi broka baw jebe brok aw jebe bu sun aw jebe kan wa haw buron wa L'hora de dinar encara no arriba, però l'espera es fa amena. Caparan té quatre barris on viuen gairebé 800 persones. La seva gestió recau en la figura del savi. L'edat i el coneixement acumulat fan que la comunitat li cedeixi la potestat de decidir quan es presenta un problema. Casumai. 59 anys de vida s'amaguen sota la profunditat de la seva mirada, la seva veu trencada i la seva extrema primor. A Musa obre les portes de casa seva als viatgers. Buena llegada. Bon amic. Buena llegada. Com estàs? Ok. Com estàs? Molt bé, i tu? Mi hermano de corazón. Mi hermano. Amigo de corazón amigo. También. Amigo y hermano. Todo junto. Hola, todo junto. Okay. ¿Cómo estás? Ok, muy bien. Bueno, te presento a nuevos viajeros. Ok. Alberto. Oui. Kasumai. Masumai. Kasumai. Kasumai Kep. Kasumai Kep. Kasumai Kep. Bon para. Kasumai. Kasumai Kep. Ok. Kasumai. Kasumai. Kasumai Kep. Ok. Kasumai. Kasumai Kep. Ok. Kasumai. Mi nombre. Kasumai Kep. Vous dites l'avez. Kati Espagne. Oh. Coco. Très bien. Très bien. Mi nombre es Musa Boyan. Bibi Aki. Bibo Aki. Kim ahora es mi amigo de corazón porque hay mucho tiempo cada vez que viene aquí vino hacia mí, esa casa. Yo soy muy contento porque ahora nosotros y vosotros somos amigos. Podéis entrar a mi casa. Como siempre, yo le he dicho a Kim, esa casa es la suya. Esa casa, a partir de ahora, por vosotros, es la suya. Gracias de nuevo, otra vez, por recibirnos en tu casa, en la casa de tu familia. Y nada, gracias también de parte, creo, de los viajeros que podamos estar en tu casa, ¿no? De que nos abras, que nos abras tu casa, ¿no? Y bueno, yo creo que contigo hay una historia de muy interesante, ¿no? Y realmente fascinante, ¿no? De que, bueno, la verdad de que como realmente nos conocemos tú y yo fue a través de una noche de hace un par de años cuando empezamos el proyecto y nada, que antes de irnos lo que me dijiste tú que querías un diccionario español-francés y castellano-inglés. Castellano-inglés, ¿no? Sí, y para mí pues fue fácil, ¿no? Ir a la tienda, comprar el diccionario y en pocos meses te puede dar. Y nada, de la sorpresa que en este tiempo,
en este año, uh-huh. No hace dos años, hace un año, ¿no? Un año. Pues la expresión que tienes a la hora de hablar castellano, uh-huh. ¿No? Y de poder uh-huh. comunicarte con los viajeros, conmigo, con la gente que venimos, ¿no? Uh-huh. Y es un poco lo que me está enseñando África, ¿no? De que la fuerza que se puede tener, ¿no? De que si se quiere, se puede. Antes, la venida de los viajeros, yo nunca sabe ninguna palabra castellano, ninguna. Pero a través de Kim, ahora, como ya lo sabéis, yo puedo hablar. Puedo entender lo que habló una persona castellano. Las puertas serán abiertas para vosotros. Nunca vamos a cerrar, no. Okay. Soy muy contento. Muy contento. No sé cómo lo decir, pero soy contento. La porta d'un nou dia s'obre de bat a bat acaparant. La llum, que amenaça d'entrar amb força, no arriba a distorsionar l'harmonia que fixa el tempo de la vida a l'Àfrica, on els minuts no tenen 60 segons i els dies superen les 24 hores, on les presses no són companyes de viatge. Juanita, Juanita. Juanita i Juanita. Si de gagelen, duzu de bebo, jamandla wasa. La convivència es viu des del respecte, sense alteracions, sense trepitjar la llibertat de l'altre a compartir, fins i tot, la innocència dels més petits. Malgrat tot, la calma es trenca, però amb ordre, els més menuts no entenen de normes no escrites. Així comença una classe a la llar d'infants de Caparan. L'assistència no és obligatòria. L'absentisme és mínim. L'educació ja ocupa un espai important per a la formació dels més petits. Acaparant, 58 nens i nenes, entre 3 i 5 anys, s'escolaritzen de dilluns a divendres 4 hores al dia. Yo mo materiala so si manke fang yo bajenen afangen el marambe noli magre mi yo beko so foroli me tammi batay rino fang parce que kuñi la fok de document we di roman je tammi ende manku psychologique manku jike manku mañ maté urero mi wa faw dara ko pe dal ka manipuler les choses ani la fok manipuler maroc endayo la cerveau yo la ma manju wa ju ko fok tammi de matériel
mu wolé no wéndé u jaw parce que momé nya baju matériel sa mo kané ngol tu kan radio poé A falta de llibres, les cançons es converteixen en un instrument útil en l'educació i en la construcció de la identitat. Els nens canten cada dia l'himne nacional del Senegal. Les precàries infraestructures no conviden a quedar-se a l'escola, tot i que una inscripció feta a mà en una de les parets de la llar ho demana amb un «Je veux rester à l'école». Els viatgers fan a peu els 200 metres que els separen de l'escola de primària. Acaparant, gràcies al projecte de suport per al desenvolupament rural impulsat a la regió de la Baixa Casamans, els dos edificis de l'escola han estat rehabilitats. Je disais que c'est une école de 6 classes. Tous les enfants pratiquement sont du village. Ils sont de Caparan, des 4 quartiers du village. Mais ils sont du plus petit 6 ans jusqu'au CM2, 11 à 12 ans maximum. Après les 12 ans, ils vont au CM, à Baïla. C'est là-bas où ils vont faire le collège. Mais ici, il n'y a pas de collège, il n'y a qu'une école primaire. Il y a 6 maîtres, les enseignants, et aussi et 1 maître d'arabe, on est 7 comme enseignants dans l'école. À part ça, les enfants, bon, ils sont là, bon, ils mangent à l'école parfois. Il y a une cantine. Chaque jour, ils mangent, ils prennent un déjeuner ici et après ils rentrent chez eux. Si j'ai à dire, il y a le personnel, on est au nombre de 7 aussi. Si j'ai à dire, grosso modo, c'est ça. Et celui-là aussi, c'est un enseignant de l'école. Il va augmenter quelque chose là-dessus. El francès és la llengua vehicular a les escoles de primària, on els nens i nenes s'escolaritzen a partir dels 6 anys. Les classes són participatives. No és la presència de la càmera el que incentiva la interacció, malgrat es pugui pensar. En francès s'hi entén tothom en un país on se superen de llarg la quinzena de llengües natives. El Wolof, amb un 40% de la població, és la més parlada de totes. Ça symbolise quelque chose dans le système éducatif. Parce que l'enfant, quand il vient à l'école, il vient avec sa langue. Mais dès qu'il entre dans la classe, il doit parler nécessairement français. C'est parce qu'il vient pour étudier la langue française. En ce moment, il n'a plus le droit de parler sa langue locale. Car nous ici au Sénégal, comme vous le savez, il y a beaucoup de langues qui sont parlées. Il y a le Diola qui est parlé ici par exemple. Il y a le Wolof, il y a le Poula, il y a le Mandeng, hein? Il y a le Mankagne, il y a le Manjang. Et tant d'autres langues qui sont parlées au niveau local. Donc quand on vient ici à l'école, on est obligé de parler français. Et le symbole, il y a des enseignants qui l'utilisent pour obliger à l'enfant de parler le français. Par exemple, on se dit, dans la classe, le maître dit, celui qui parle Diola, vous lui remettez le symbole. Celui qui parle Mandeng, vous lui remettez le symbole. Celui qui parle Wolof, vous lui remettez le symbole. Donc c'est ça, c'est pour obliger à l'enfant de parler le français. El dia a dia de la mainada inclou la pràctica del futbol. Però per acaronar amb estil una pilota, cal haver cuidat prèviament un bolígraf amb la mateixa habilitat. Acaparant, sense escola no hi ha futbol. Tots els nens i nenes que formen part de l'escola de futbol estan obligats a estudiar a l'escola de primària. Aquesta és la filosofia del projecte que en Quim Fàbregas va iniciar ara fa 3 anys. Matí a classe i tarda al camp. La samarreta i els pantalons vermells amb què juguen els nens i nenes de Caparan són de la penya del Barça de Cambrils. L'escola de futbol es va engegar gràcies a la col·laboració de la Unió Esportiva Cambrils, entitat que va cedir tot tipus de material per als entrenaments. L'escola té 3 entrenadors i un director esportiu
que transmeten una filosofia de futbol. Control pas de marcas. Après quand balance centre, après yo yité, di quand atelier. Baña quand dama ngi jouer pendant car yobou. La base tàctica del futbol de l'escola de Caparan són uns vídeos del Barça de quan Pep Guardiola n'era l'entrenador. D'allà n'extreuen els fonaments per a l'estil de joc que apliquen els més de 150 nens i nenes que hi juguen. En el projecte també s'hi ha implicat gent anònima. Tot ajuda. S'han recollit més de 2.000 quilos de material entre botes, xandalls, pilotes i diferents equipacions. Les categories es fixen d'acord amb l'edat. Els més petits comencen amb 6 anys i així fins als 18, l'edat en què el projecte deixa de tenir sentit perquè els nens i nenes han complert amb escreix la seva escolarització. El primer any que es va posar en marxa l'escola de futbol, les classes de primària van doblar gairebé l'assistència. Ara, a Caparan, els nens que van a escola són gairebé el 100%. Un pou d'aigua contaminada és a les portes del dispensari. La casa Santé, com se l'anomena, en 2 anys ha canviat la seva fesomia gràcies a un dels projectes més importants i apreciats pels caparanesos i el veïnat dels pobles pròxims. Fa uns dies que s'ha anunciat que s'hi faran extraccions dentals. La notícia corre de boca en boca i la gent fa cua a l'exterior, esperant el seu torn. En 2 dies i mig, l'equip de l'odontòloga Viviana Morales practica més de 100 extraccions. Mi primera visita a Senegal, hubo un hecho que me llamó la atención sobremanera. Primero pensé que era un hecho aislado, porque había visto a una persona, pero luego comencé a ver varias. Ellos se colocaban un palo dentro de la boca, el cual mordían, y luego comenzaban a limpiar sus dientes. Me interesé por ello y pregunté, me comentaron que eran unas ramas de un árbol llamado Bulicap y que creían que tenían unos efectos medicinales. No sabemos realmente si tiene una base científica o no, pero la verdad es que la persona que lo utiliza en sus dientes de la zona anterior conservan una buena salud dental. Una de les sales del dispensari s'adapta per a fer les extraccions. El material de treball arriba de Catalunya. Una part serà donat. Alguns laboratoris, farmàcies i hospitals també hi col·laboren amb analgèsics i antiinflamatoris. A l'exterior, l'esterilització de les eines segueix un procés rudimentari a base d'aigua calenta i lleixiu per desinfectar. Là, vraiment, bon, je ne peux pas vous dire combien de fois ce changement-là a été un grand plaisir pour le village. Et même moi, même qui est là. Parce qu'à l'époque, si tu viens voir la case-là, tu vas pleurer. Tu vas pleurer, sincèrement. C'était vraiment inadmissible que les gens viennent rester ici et traitent des gens ici dans une telle situation. Alors aujourd'hui, voyons, la case elle est devenue très belle. Elle est devenue presque neuve encore. Alors tout le monde vraiment apprécie cette action-là. Aquest pou és el que ha de vestir d'aigua al dispensari. El projecte per fer-la potable ja està en marxa. Thank you.
el riu Casamans rega la regió. L'aigua, que no falta, acompanya les piragües de fromager castigades pel pas del temps. També les arrels submergides dels manglars. Aquests arbres retorçats són el refugi perfecte de peixos, mamífers i invertebrats de l'ecosistema fluvial d'aquesta zona del Senegal. La pesca és una forma de vida per als habitants de la regió i una font d'ingressos. Als marges de la carretera que porta al sud, es converteixen en petits mercats improvisats per als viatgers que l'utilitzen per desplaçar-se en direcció a la zona més turística de Cap Esquirring i l'illa Caravan. La disposició en cercle, pels Diola, simbolitza convivència i igualtat. Ningú gosa preguntar qui s'amaga sota les fulles seques de palmera. Només algú sobrenatural pot moure el cos i el pes de la màscara a aquesta velocitat frenètica. El Kumpo, que és com es coneix la màscara, no és una persona, és un esperit. No es pregunta i tampoc se'l toca. El savi és l'únic que té la resposta. És la litúrgia animista dels Diola que dona valor als objectes de la natura. El Ball del Kumpo convida a enfortir una comunitat que no fa diferències entre els seus membres. Petits i grans segueixen amb atenció els seus moviments, li fan ofrenes i entre les dones i els homes s'estableixen desafiaments positius que conviden a integrar-se en el ritme del ball que marquen els timbals. El fet de no participar en la festa es pot interpretar com una conducta antisocial. La implicació i la integració és màxima. En un dels desafiaments, una dona travessa l'espai que hi ha entre punta i punta del cercle amb un mocador a la mà. Arriba a la zona dels homes i passa la penyora. És una invitació més al ball. Quan marxa el Kumpo, arriba la Gumbala, una altra màscara que ve del bosc sagrat. ¿Quién se esconde? Yo personalmente no te lo puedo decir, porque hay unos sabios solamente que saben si hay una persona. No te puede decir claramente que hay una persona o no, porque si has tuve una persona, creo que no puede ser una persona normal como tú y yo, porque dando tantas vueltas durante un minuto, dos o tres, hay que tener algo más de las otras. En la comunidad pensamos que es algo de magia negra, ¿no? Entonces, eso lo sabe solamente la gente. En la cultura Yola no se sabe de todo. Hay cosas solamente que están reservadas para un pequeño grupo que saben quién es quién está dentro o lo que hay dentro. Nosotros vemos la máscara, lo valorizamos para enseñar una convivencia, vivir juntos, intercambiar. La festa dura més de 3 hores, al llarg de les quals el ball i la intensitat de la música no s'aturen en cap moment. El cercle no es desfà, la gent es desinhibeix i alguns decideixen trencar l'harmonia de la rotllana per personalitzar la seva dansa i enfortir el sentiment de pertinença a la comunitat. A l'Àfrica, els ritmes de la vida són uns altres i no necessàriament els mateixos per a tothom. La seva no és una força física com es tendeix a simplificar. És una força de valors que fan que Caparan el terra tremoli durant el Ball del Kumpo. Thank you.
la festa no atura l'activitat diària a Cap Aran. A un ritme lent, arrenca el dia. La dona és la benzina que mou el motor d'una societat amb una marcada diferència de rols. L'home queda exclòs de l'activitat de la casa, dels nens i també del camp. És una imposició acceptada, tot i la paradoxa, està socialment reconeguda. L'aigua és un dels recursos que en aquesta zona del sud del Senegal gairebé no falta durant tot l'any, tot i que arriben justos al mes de juny, que és quan comença l'abundant època de pluges. La construcció de pous comunitaris a la població ha facilitat la feina de les dones, que fa un temps havien de fer llargs desplaçaments per transportar l'aigua fins a casa. Ara, els més joves també les ajuden fent una feina en què cal tenir uns bons braços per aixecar els cubells des de 17 metres de fondària, una distància marcada per la potabilitat de l'aigua. Però aquesta feina no és de les més dures que han d'estirar diàriament les dones. El camp s'està experimentant amb sistemes de reg automàtic, encara molt embrionaris, per la falta de recursos econòmics que permetin tirar-los endavant. Les dones continuen aportant hores i hores d'esforç sobrehumà a 40 graus al mes de novembre. Els homes, a la seva manera, segueixen també el seu camí. Com els viatgers, que abans de deixar l'Àfrica i enlairar-se, reben una protecció semàntica inesperada. Equilibristes, trapezistes, mims... Amb els dimonis espantats, les maletes s'omplen d'il·lusions per encarar el retorn, amb la certesa que junts podem arribar més lluny. Vaig estar temptant la sort, mesurant les paraules. Vaig flotant entremig dels records i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies que em transporten a un món indecis. Però jo mai, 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 mai.
seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 mai. Quan tots en l'aire, però quan somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. I somiant que tu remes amb mi fins que aquella incertesa es fa quan se'ns creuen els camins. Però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 mai. Somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny.